Salutacions cordials i bon diumenge a tothom. Amb aquesta sintonia comença Esclat de Cobla, el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona. Per a la informació de les activitats sardanistes, contem amb les col·laboracions de Badalona Sardanista i la Confederació Sardanista de Catalunya. Realització tècnica, Jordi Abril. Edita i presenta Arseni Santos i Callís. Benvinguts, amigues i amics sardanistes. Iniciem el programa número 273, corresponent avui diumenge 11 de juny d'aquest 2017, escoltant una primera sardana interpretada per la Cobla Principal de la Bisbal i que porta per nom Romàntica, una obra del compositor de Berga, Lluís Pujals, nascut el 22 de gener de 1966, autor de 17 sardanes, intèrpret com a primer tible d'aquesta cobla bisbalenca. Va ser estrenada en el 89è Aplec de Calella, celebrat el 4 de juny del passat 2016. Romàntica.
Per la cobla, la principal de la Bisbal, hem pogut escoltar Romàntica, una sardana de Lluís Pujals i Carretero. Agenda sardanista. Comencem, tal com ho fem sempre, amb les ballades més properes per avui diumenge. A Pineda de Mar, a les 11, a l'ermita de Sant Jaume, amb la cobla Premià. A Barcelona, al Pla de la Catedral, a 11:15, amb la Jovenívola de Sabadell. També a Barcelona, a la plaça d'Eivissa, a 11:15, a càrrec de la cobla Rambles. A Montcada i Reixac, a les 12, a l'ermita de Reixac, amb la cobla Nova Vallès. Atenció, a Badalona, a la Rambla, a les 7 de la tarda, cobla La Flama de Farners. Del compositor d'Horta de Sant Joan, municipi de la província de Tarragona, a la comarca de la Terra Alta, Tomàs Gil i Membrado, i amb una interpretació de la cobla Ciutat de Girona, a continuació podrem escoltar Flaçanenca, sardana estrenada en el 17è aplec de Flaçà a l'any 1990 i dedicada per l'autor a tots els amics sardanistes que s'hi varen trobar. En Gil Membrado, autor de més de 1.300 sardanes, ha sigut, fins avui, l'autor més prolífic de tota la història de la sardana, traspassat l'any 2014 a l'edat de 99 anys. Flaçanenca.
D'en Tomàs, Gil i Membrado, i amb una presentació musical de la Cobla Ciutat de Girona, hem pogut escoltar Flasanenca. Més ballades per la resta de la setmana. Dijous, dia 15, a Barcelona, a la plaça de Sant Jaume, a les 6 de la tarda, ballada de Corpus, amb la Sant Jordi Ciutat de Barcelona. També a Barcelona, a la plaça de Santa Madrona, de Sants Montjuïc, a 7:15 del vespre, actuarà la Baix Llobregat. Divendres, dia 16, a Barcelona, a les 7 de la tarda, a la Casa de la Sardana, carrer Pou de la Figuera 15, actuarà la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Inauguració de la Casa de la Sardana. Actuació de colles sardanistes i els cavallers cotoners. També a Barcelona, a la Rambla de Sants, a 7:15, amb la Baix Llobregat. Dissabte, vinent dia 17, a Barcelona, a les 12 del migdia, a la plaça de la Torre de Sarrià Sant Gervasi, amb la Sant Jordi Ciutat de Barcelona, vigília del Dia Universal de la Sardana. També a Barcelona, al Pla de la Catedral, a les 6 de la tarda, amb l'actuació de la Cobla Principal del Llobregat. I una més a Barcelona, a la plaça de Can Fabra de Sant Andreu, a 7:15, amb la participació de la Cobla Contemporània. Illa deserta, estrenada l'any 1912, és la sardana que ens va deixar escrita el compositor de Torroella de Montgrí, instrumentista de fiscorn, flabiol i director, Vicenç Bou i Geli, traspassat a l'any 1962 l'edat de 76 anys, quan li faltaven pocs dies per complir els 77. Escoltem-la interpretada en aquest enregistrament amb la versió que ens en fa la Cobla, la Principal de la Bisbal. Illa deserta.
Per la cobla, la principal de la Bisbal, hem pogut escoltar Illa Deserta, una sardana del gran mestre Vicenç Bou i Geli. Aplecs anunciats per avui. A la Bisbal d'Empordà, matí i tarda, al passeig de Marimón a Esperer, amb les cobles Bisbal Jove, Juvenil de Sabadell, els Montgrins i la principal de la Bisbal. A Cornellà de Llobregat, al Parc de les Aigües, també matí i tarda, cobles la principal de Llobregat, ciutat de Cornellà, i la Sant Jordi, ciutat de Barcelona. A Igualada, matí i tarda, al passeig Verdaguer, amb les cobles ciutat de Girona, Maricel i ciutat de Terrassa. A Altafulla, al matí, al Parc del Comunidor, amb la participació de les cobles, la principal de Tarragona i la Maricel. I a Caldes de Montbui, al Parc de Can Rius, a la tarda, cobles Mediterrània, Marinada i la principal de Llobregat. La cobla Ciutat de Girona, a continuació, ens interpretarà una obra del compositor figuerenc Ramon Basili Brujó, que visqué entre els anys 1866 i 1938 i traspassat a l'edat de 65 anys. Porta per títol Sol Ixent. Aquest compositor forma part dels compositors històrics de la província de Girona. Aquesta sardana està editada en el CD de la col·lecció Compositors Gironins, volum 3, enregistrat per la Cobla Ciutat de Girona l'any passat, sota la direcció de Jesús Ventura. Sol Ixent.
D'en Ramon, Basil i Brujó, i per la Cobla Ciutat de Girona, hem pogut escoltar la seva sardana que porta per nom Sol ixent. Tres aplecs més per el dissabte que ve, dia 17. Al Cap de Bànol, a la plaça de l'Ajuntament, tarda i nit, amb les cobles Ciutat de Girona, la principal d'Olot i la Tres Vents. A Sant Llorenç d'Hortons, també tarda i nit, a la plaça d'Europa, Cobla, Sant Jordi, Ciutat de Barcelona i la Flama de Farners. I a Mataró, a la tarda, al pati de la residència municipal Sant Josep, Muralla de Sant Llorenç 15, amb les cobles Lluïsos de Taradell, Jovenívola de Sabrell i la principal del Llobregat. Del compositor de Salt, el municipi que forma part de l'àrea urbana de la ciutat de Girona, Jaume Roca i del Pec, traspassat l'any 1968, a l'edat de 57 anys, i amb una presentació musical de la Cobla, la principal de la Bisbal, escoltarem la seva sardana que porta per nom Gavina, estrenada l'any 1262 i dedicada per l'autor al grup sardanista d'aquesta localitat. En antena, Gavina.
La cobla, la principal de la Bisbal, ens ha interpretat Gavina, una sardana d'en Jaume Roca i del Pec. Concursos. Per avui a les 5 de la tarda, a Berga, a la plaça de Viladomat, amb l'actuació de la Cobla Pirineus. Dissabte vinent, dia 17, a Barcelona, a la plaça comercial de Ciutat Vella, a les 10 de la nit, amb la Cobla Ciutat de Terrassa. Atenent la petició d'en Pere Torrents de la nostra ciutat, seguidament i amb una interpretació de la ciutat de Girona, podrem escoltar la sardana que porta per nom Hores que volen, una composició del músic, intèrpret de tenora, tible i compositor de Sant Pol de Mar, Josep Maria Terribas i Barri, que va viure entre els anys 1903 i el 1992, autor de 113 sardanes i molta altra música diversa, de la que destaca el famós pas doble Isles Canàries, que tanta fama li va donar. Aquesta sardana es va estrenar l'any 1922 i a la seva lletra hi ha un fragment que diu així: les hores volen, com passa el temps. Hores d'il·lusions, més hores d'esperances, hores d'emocions i un cent fi de lluances comptades a 100. Endavant amb Hores que volen.
Per la Cobla, ciutat de Girona, hem pogut escoltar la sardana d'en Josep Maria Terrides i Barri, que porta el nom de Hores que volen, complimentant la sol·licitud d'en Pere Torrents de la nostra ciutat. Tenim anunciat un concert per al dimarts dia 13. A Cassà de la Selva, a les 8 de la tarda, a Can Trinxeria, concert d'homenatge a Pere, Mercader i Andreu, amb l'actuació de la Cobla, la principal de Cassà. Si voleu ampliar la informació de les activitats sardanistes, podeu fer-ho via internet a través de les pàgines portalsardanista.cat i agendasardanista.cat, on trobareu tota la informació desitjada. El 15 de març de 1987, Martorell va retre homenatge al mestre príncep de la tenora, com el va anomenar en Pau Casals, Ricard Viladesau i Caner, fill de Calonja. El mateix dia, el mestre va estrenar aquesta sardana titulada El vell d'en Saire, dedicada a Enric Mogues, un veterà sardanista martellorenc. Escoltem-la amb una interpretació de la cobla badalonina marinada, El vell d'en Saire.
El vell d'en Saire és la sardana d'en Ricard Viladesau i Caner, que la Cobla Marinada ens ha interpretat. La sardana del Dia Universal de la Sardana ens ho comenta la Sílvia Villarroel. La sardana unitària del Dia Universal de la Sardana d'aquest 2017, previst pel diumenge 18 de juny, serà Una mirada de Pep Ventura, en el marc del bicentenari del naixement de l'impulsor de la sardana moderna. La versió que es farà servir serà la reinstrumentalitzada per Lluís Albert, que va treure'n el compàs de pas doble per deixar-la en format sardana. La voluntat del Dia Universal de la Sardana és difondre el concepte i el so de la sardana arreu. A més, vol crear sentiment de comunitat i germanor amb una sardana concreta que uneixi totes les manifestacions sardanistes d'aquella jornada. El Dia Universal de la Sardana el va instituir el 1960 l'obra del Ballet Popular i la Confederació Sardanista de Catalunya, que el gestiona des del 2012. El compositor de Sant Feliu de Pallerols, municipi de la comarca de la Garrotxa, Joan Callís i Guix, nascut a l'any 1917, intèrpret de tible i compositor, autor d'unes 34 sardanes, va dedicar aquesta, que podrem escoltar per la Cobla Ciutat de Girona, als ballets de Sant Feliu. Porta per nom La vostra festa. Escoltem-la.
D'en Joan, que allí seguix, interpretada per la Cobla Ciutat de Girona, hem pogut escoltar La vostra festa, que el mestre va dedicar als ballets del seu poble. Podeu escoltar Esclat de Copla de diferents maneres. Els diumenges de 10 a 11 del matí, per la ràdio al 94.4 de l'FM, per la televisió a tota l'àrea metropolitana, al canal de Ràdio Ciutat a la TDT i per internet a través de la web radiob.cat. Fora dels horaris al directe, també es pot escoltar com a Ràdio a la Carta a qualsevol hora, a través de les webs de Ràdio Ciutat i la de la Confederació Sardanista de Catalunya. El pinatenc Joaquim Soms i Gené, traspassat a l'any 2012 a l'edat de 98 anys, va escriure aquesta sardana que a continuació podrem escoltar, dedicada a Tona de Besa de Llavaneres, municipi del Maresme. Es va estrenar a Sant Andreu de Llavaneres en el seu 9è aplec celebrat l'any 1985. Aquesta sardana va obtenir l'any 1993 el Premi Sardana Popular. Porta per nom Tona de Llavaneres i ens la interpreta en aquest enregistrament la Cobla Sant Jordi.
Hem pogut escoltar Tona de Llavaneres, del compositor Joaquim Soms i Gené, interpretada per la Cobla Sant Jordi. I com a última sardana del programa presentat avui, escoltarem una obra del compositor de Montblanc, capital de la comarca de la Conca del Barberà, a la província de Tarragona, Agustí, Causí i Marçal, que visqué entre els anys 1906 i 1978, traspassat a l'edat de 71 anys i autor de prop d'una quarantena de sardanes. Porta per nom La tia Roseta, estrenada a Mollerussa i dedicada per l'autor a Rosa Carrera i Avià. Amb aquesta sardana ens acomiadem fins al diumenge vinent a la mateixa hora de sempre. Us desitgem un bon i feliç diumenge i una molt bona setmana. Us deixem amb La tia Roseta, interpretada per la Cobla La Salvatana. Sigueu molt feliços. Salut i sardanes. Adéu-siau.
Esclat de Copla, el programa de sardanes de Ràdio Ciutat de Badalona.